amb una taronja pintada partida en dues meitats que ensenyaven pinyons. No tenia ganes de venir a ballar. Tenia ganes de sortir. M'he passat el dia despatxant-los. Tinc més puntes dels dits que em fan mal de tant d'estranyar tots daurats i de tant de fer nusos i agafadors. Ja la conec, a la Julieta a la nit no li ve de 3 hores. Tant li és dormir com no dormir. M'ha fet venir, vulgues no vulguis. Perquè sóc així. Repeteixo. Si algú em demana alguna cosa, li he de dir no. Ballem? No en sé. És igual. Jo en sé molt, n'hi ensenyaré. I si el meu promès ho sap? Tan petita, ja t'he promès. Americana. Me l'he deixat al costat dels músics en una cadira. M'han pres l'americana. Torno de seguida. Faci el favor d'esperar-me. Cintet! Cintet! Ai, la Julieta, color de canari, rodada de verd i flotants de calor. Els músics tots suats i amb mànigues de camisa, quin olor de suor i de colònia esbradada, tot com una decoració. I la meva pobra mare mort, sense poder-me aconsellar. I el meu pare casat amb un altre. El meu pare casat amb un altre, jo sense la meva mare, que només vivia per tenir-me atencions. El meu pare casat amb un altre i jo sola, a la plaça del Diamant. Veus com sí que sap ballar? El meu promès per a cuinar el colon. Doncs el planyo. Perquè d'aquí un any seràs la meva senyora, la meva reina. D'aquí un any encara n'hi vas mirar. No em miri així, que m'hauran d'acollir de terra. Déu i servir. Sembla un ganivet. Julieta, no la veig per enlloc. Desapareguda. I el Pere treballant a la cuina de la colònia, jo amb aquests ulls al davant que no em deixen. Com si tot el món s'hagués convertit en aquests ulls i no hi hagués cap manera d'escapar-ne. I la Tolla, i la noia de la Tolla, tota brava, gira voltant, i la meva mare se retira i Sant Gervasi, i jo a la plaça del Diamant. Ben dolços. Mel i confitura. Sí. Cerca algú? La Julieta, la meva amiga. L'he perduda. Doncs jo he perdut en Cintet. Quan vostè i jo estarem sols, i la gent estarà desada dins les seves cases i els carrers buits, vostè i jo ballarem un vals de punta a la plaça del Diamant. Volta que volta, colometa. Em dic Natàlia. Vostè només pot tenir un nom. Colometa. No se m'espanti, home. Que no veu que no pot anar sola pels carrers? Que no veu que me la robarien? Colometa. Que me la robarien? Colometa. És la primera vegada que ens hem de trobar en un parc. Li vull dir que ja he renyit amb en Pere, que tot està llest. Havíem quedat que ens trobaríem a la vora del Parc Güell. En Quimet havia dit que ens trobaríem a 3:45. Però no ha arribat fins 5:45. Jo no he dit res, perquè he pensat que potser l'havia entès malament. I el que s'havia equivocat era jo. Com que no ha dit ni mitja paraula d'excusa. No et fa por aquest ocell? M'agrada molt. Els ocells negres, encara que siguin marrots. La meva mare sempre deia que portaven desgràcies. Cada vegada que ens trobem,
El primer que em pregunta és si ja he renyit amb el Pere. Avui que ho he fet, no m'ho pregunto. Vull explicar-li, perquè em sap greu haver-li dit. El Pere s'ha quedat com un llumí quan després d'encendre l'albufa. Per què em diu res? El meu pare va conèixer el senyor Gaudí, just el dia que el va aixafar el tramvia. Ell i uns altres el van dur a l'hospital. Pobre senyor Gaudí, una bona persona. Ves quina mort més de misèria. En el món no hi ha res com la Sagrada Família, la Pedrera o el Parc Güell. Tot plegat massa onades i massa punxes. Si vols ser la meva dona has de començar a trobar bé el que jo trobo bé. I si una cosa no m'agrada, de cap de les maneres? T'ha d'agradar, perquè tu no hi entens. Els homes i les dones som diferents i tenim diferents drets. Mira, pensa en els meus pares, o en els meus oncles, o en els reis catòlics. Ells ho tenien prou clar. Ells van marcar el bon camí i els hi va anar prou bé. Pobra Maria. Aviat tindrem casa i ens podrem casar. I com que soc ebenista, et faré uns mobles que et faran caure d'esquena. Un armari, per tots dos. Fusta d'arbre d'ampolla. I quan tindrem els mobles fets, farem un llitet del nen. No hauríem d'haver vingut. Ja tanquen! Com ho saps? Tu que no has sentit el xiulet? Saps? Mira, si no haguéssim baixat allà dalt amb el marrot i tot plegat, mira, jo no sé què hauria passat. Però no et fiïs, perquè com te replegui et baldaré. Pobra Maria. Qui és? Pobra Maria. I per què està tan enrabiat? No sé. El cel és tot negre i no sé, tot plegat. És molt misteriós. No vull que treballis pel pastisser. He sabut que va darrere les dependentes. Pobre home. No m'ha dit mai una paraula més enllà de l'altra. A mi m'agrada despatxar dolços. L'altre dia, quan es feia fosc, vaig passar per davant de la pastisseria i des de fora vaig veure que mentre tu acompanyaves una clienta ella et mirava. I no a tu, sinó al teu darrere. Que no em tens confiança. Sí, però no vull que el pastisser es diverteixi. És un senyor que només mira pel negoci. No marxes? O crido el municipal. I la pobra Maria passeig per tu. Vàrem estar 3 setmanes sense veure'ns. Quan ja em penedia d'haver-li dit a en Pere que tot s'havia acabat, en Quimet va tornar, més tranquil, amb les mans a les butxaques. Vàrem anar a conèixer la seva mare. Tenia la casa plena de llaços. Al damunt del Sant Crist del capçat de llit, un llaç. A la clau de la tauleta de nit, un llaç. A les claus dels calaixos de la calaixera, un llaç. I un llaç a cada clau de cada porta. Què t'ha dit? Que no us heu quedat soles a la cuina? Que eres molt bon, no? Ja m'ho pensava. M'ha regalat un rosari, no sé què fer-ne. Guarda'ls, no es llença res. Potser ens serviran. Quan tinguem una nena. Sí, castigada. Castigada, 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 castigada. És un pis perfecte. L'ha trobat en Cintet, al carrer Montseny, sota terrat. I com que hi ha pocs veïns, el terrat serà per nosaltres. I he dit que ens el quedem.